Soc la Montserrat Valle i soc doctora en biomedicina. Soc investigadora i vull denunciar que en el camp de la recerca els treballadors són molt precaris, perquè els sous són molt baixos, perquè tenim un 60% de contractes temporals als nostres centres i això provoca que hi hagi molta inseguretat personal, que hi hagi fuga de cervells i que a més hi hagi projectes que no s'acabin. Per tot això, fa uns anys que estem treballant per aconseguir un conveni sectorial de la recerca que millori les nostres condicions laborals.